l'informe no faig un repàs de l'agenda, està disponible per tots els veïns i veïnes que vulguin veure amb qui em reuneixo i amb qui em veig. I també el que volem és que des dels propis plens a les reunions es garanteixi també el trasbàs d'informació perquè tothom pugui treballar-les i pugui participar. Hi ha altres qüestions de final del trimestre, però de moment ho deixo aquí, si no, no podré respondre. Gràcies, regidora. És el torn dels grups municipals. El senyor Altimira. Bé, nosaltres des de CUP Capgirem Barcelona sempre ho vam dir que volíem entrar a les institucions i tindríem un peu dintre i un peu fora al carrer. Doncs això serà una mica el que hem vingut a fer, ser aquesta eina, aquesta corretja de transmissió entre el veïnat, entre les institucions, per poder obrir les portes i les finestres opaques i corruptes que hi havia als nostres ajuntaments i poder començar a horitzontalitzar la democràcia, a fer una radicalitat democràtica de veritat des de les pròpies institucions. La CUP serà una mà oberta i un puny tancat quan calgui. Llavors, amb aquestes maneres que hi ha hagut fins ara i des de fa molts anys, des del règim del 78, des dels funcionaments dels ajuntaments democràtics, doncs la CUP apostem per un canvi de model, no només a nivell de districte, a nivell de ciutat i efectivament a nivell de país. Un canvi de model on no es basi tot en el capital, no es basi tot en les financeres, en els grans poders i en els lobbies. Aquí hem vist molts i molts i molts casos. Sant Andreu hem sigut un dels districtes i a tots els nostres barris i al nostre poble que han viscut aquestes diferències, aquestes exclusions, ja que som part d'aquesta ciutat oblidada que es deia des dels moviments veïnals. Hem tingut moltes fronteres i seguim tenint moltes fronteres urbanístiques i no només urbanístiques, sinó també socials, entre els nostres propis districtes, entre els nostres propis barris i el poble de Sant Andreu del nostre districte. Hem estat tallats i encaixonats per grans infraestructures com són l'AVE, com són la Meridiana, deshumanitzades i totalment fent impossible una relació normal entre els conciutadans dels nostres districtes. Doncs la CUP, a part d'això, servirem no només per estar a aquestes institucions, sinó també, com hem dit, per estar al carrer i posar els nostres cossos. A què em refereixo posar els nostres cossos? Doncs que no serveixen només les paraules, sinó els fets. Llavors, des de la CUP estarem al costat de qualsevol veí i veïna que pateixi un desnonament i posarem els nostres cossos i els dels nostres consellers, en aquest cas que només soc jo, per intentar parar-ho. Volem acabar amb tota la pobresa, no només en l'energètica i social, que viuen sobretot alguna de les parts més al besòs del nostre districte. Hem viscut la memòria especulativa i sembla que no ens hem donat compte amb la memòria especulativa, amb el que vam crear, que ara en seguim i ens tornem a crear una memòria, una bombolla turística. Hem de veure si els nostres barris i els nostres districtes estan preparats per això. Hem de reduir aquesta pressió urbanística que hem patit tant i després, pel paper actiu en la defensa dels treballadors i les treballadores que hi ha a tot el districte, per tots els tancaments d'empreses que puguin haver-hi, tant com per la regeneració i dinamització i de les zones industrials del Bon Pastor, per exemple. Promoure una economia social i alternativa des de les cooperatives de consum, des dels bancs dels temps, els mercats d'intercanvi i els horts comunitaris. Voler fer i expropiar espais que han estat de grans multinacionals, com per exemple la Mercedes-Benz per fer cooperatives d'art, cooperatives industrials, de nous reptes d'I+D, o aturar les grans superfícies que han estat massacrades i ens han massacrat el nostre comerç de proximitat, el nostre comerç humà que hem tingut sempre al nostre districte. Per tant, nosaltres no només volem que no s'ampliï, voldríem acabar amb aquesta manera de comerç. Tant la Maquinista com ara l'Heron City s'han anat fent amb alevosia i amb nocturnitat i amb les últimes pataletes d'alguns que hem tingut com a alcaldes i per silencis administratius corruptes que hi ha hagut al ple de l'Ajuntament de Barcelona. I així s'han aprovat els Heron Cities i les Maquinistes amb el nostre districte, que tothom ho sàpiga. Després,
A nivell cultural em passo perquè si no se m'acabarà el temps i no podré respondre res. Sí, li queden 60 segons, eh? Vale, doncs me les guardo per si de cas. Gràcies, senyor Altimira. És el torn de la senyora Santana, del Partit Popular. Gracias, presidenta. Bueno, yo me había preparado aquí un pequeño argumentario en contestación a la síntesis del informe de la regidora, pero ahora escuchándola he escuchado que ha dado bastante información de cosas que en su impreso, en su síntesis, tocaba temas, pero no explicaba lo que ha explicado aquí. Pero de todas formas lo voy a leer. Una vez leída la síntesis de su informe, observo que en gran parte está basada en no solo los problemas que tenemos en el distrito de San Andreu, sino que también se refiere usted a la situación de la ciudad y en general a los distritos de Nuevo Barrios y San Martín. Ya nos parece bien que se ocupe de la ciudad, puesto que es concejala del Ayuntamiento de Barcelona, pero creemos que como regidora del distrito de San Andreu, su trabajo y dedicación tendría que estar más centrada en nuestro distrito. Regidora, ya sabemos que en todos los barrios de San Andreu hay muchos temas pendientes y muy importantes para resolver, pero la verdad, llamarlos cicatrices parece muy fuerte. Me parece bien que haya tenido una ronda de contactos con el tejido asociativo, aunque sé de primera mano que todavía muchos esperan su llamada para presentarse como nuevo equipo de gobierno y conocer sus demandas, así como el diálogo con entidades y vecinos. Pero creo que hubiera sido bueno que se hubiera informado a los consejeros de estas reuniones, ya que desde que se constituye el nuevo Consejo Municipal, el 29 de julio pasado, no hemos mantenido o no hemos sido informados de la actividad del Gobierno del distrito, y entiendo que el resto de consejeros también representamos una parte importante del distrito. Hablan un informe de la situación en que se encuentra el centro comercial en Oncici. Que sepa esta consellera, dicho centro comercial pertenece al distrito de Nuevo Barris, por lo que creo que lo más conveniente sería que se tratara ese tema en el distrito correspondiente. En el tema de la maquinista y su proyecto, he de preguntarle si piensan ustedes pedir informes jurídicos de todos los proyectos aprobados en el anterior mandato, y si los cambios que se presentan solo van a efectuar a la maquinista, olvidando obras como usual polémica como es el recinto de la Fabra y Coa. Referente a los ámbitos en los que ha avanzado la gestión ciudadana de equipamientos que están a punto de ponerse en marcha, me gustaría más concreción. Aquí ya lo ha dicho usted, por lo tanto no entro en el debate, en el que he dicho varias cosas, una de ellas del Campo Ortabella, que está casi a punto de estar. En este punto nos gustaría saber si esta gestión ciudadana será abierta a todas las entidades del barrio y otorgadas de forma objetiva y transparente, como ha venido sucediendo en los gobiernos anteriores digitalmente. En el otro punto que le tenía preparado tampoco le contesto porque ya nos ha dado una pequeña información antes de este plenario y ya tocaremos estos temas o lo que sea, lo que no lo vea claro, ya preguntaré información. Gracias. Gracias, señora Santana. Es el autor del Grupo Municipal de Ciudadanos, señor Marco Rodríguez. Sí. A ver, desde el Grupo de Ciudadanos entendemos que este gobierno lleva poco más de 100 días, se ha encontrado con unos presupuestos prácticamente cerrados, vigilaremos los presupuestos siguientes y por ello somos conscientes y no vamos a hacer crítica de muchas decisiones que no han sido cuestión de ellos. Hemos visto con muy buenos ojos que el superávit resultante del ejercicio anterior y dadas las limitaciones de tiempo, se hayan intentado gastar en proyectos pendientes en el distrito. Nosotros apoyaremos todo lo que sea la prioridad de los servicios sociales, ya lo hemos dicho antes, con un especial síntesis en la vivienda pública. Creemos que, como en otras ciudades europeas pasa, París, Ámsterdam, no sé si tienen 30.000, 40.000 viviendas públicas, creemos que se tiene que poner un énfasis especial en una vivienda pública de protección oficial, de alquiler, por supuesto, y bueno, y en ello pues apoyaremos al gobierno actual de Barcelona en Comú. ¿Qué más? Hay otros proyectos, como por ejemplo son los barracones de la maquinista, que creemos que sí, que ojalá durante este mandato municipal podamos verlos desaparecer con un edificio de verdad como Dios manda y como todos hemos estudiado alguna vez. Y en lo referente a la maquinista y bueno, a la maquinista, también somos, bueno, sabemos que se han encontrado con una herencia envenenada, unos acuerdos que ustedes no han firmado
y por tanto les damos nuestro apoyo en lo que se refiere a intentar negociar una... intentar, bueno, dentro de lo que cabe, dentro de lo que se puede hacer en la ley, intentar paralizar el proyecto lo máximo posible, ¿de acuerdo? Y eso es todo, y sobre todo les pedimos que, bueno, que nos informen a todos los grupos políticos y que tengan, bueno, y que colaboren con nosotros. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Por el Grupo Municipal del Partido Socialista, el señor Velilla. Sí, gracias, señora presidenta. Primer de tot, nosaltres volíem felicitar les comissions de festes d'indians i del Congrés que precisament aquests dies estan encara de festa. Vull dir que voldríem animar la gent a que comparteixi amb els veïns del barri aquest cap de setmana de 3 dies, que és força interessant. Nosaltres, el 24 de maig vam començar aquesta legislatura i la veritat és que la gent estava, els ciutadans estaven amb moltíssimes expectatives de canvi després de 4 anys d'un govern conservador que mirava l'aparador i que no estava mirant les necessitats dels veïns i les veïnes de Sant Andreu. Ara veiem a més, per algunes coses que ha dit vostè, que era un triler, perquè hi havia algunes mesures que estaven pactades en el pressupost, com els 100 euros pels infants, que no estaven dotades i estaven pactades. Per tant, no només era l'aparador, sinó també els incompliments continuats de la manera d'actuar. Per sort, ara estem en un altre moment en el qual hi ha un govern d'esquerres. Nosaltres tot allò que sigui d'esquerres, que sigui per la gent de Sant Andreu, estarem d'acord. Però m'agradaria explicar-los algunes coses que considerem errors que podrien ser més deguts probablement a la inexperiència o al fet de no haver estat en el districte o a les maneres del districte, que sí que ens agradaria que prenguessin nota. Són errors com, per exemple, la convocatòria del Consell o de la taula de treball del polígon del Bon Pastor. En aquesta taula de treball nosaltres havíem participat sempre i sempre és molt útil perquè tenim idees, tenim coses per treballar amb els veïns del Bon Pastor. Nosaltres som barris que ens estimem moltíssim i que creiem que tenen unes necessitats molt especials. Ens hauria agradat moltíssim poder anar amb aquesta taula de treball. Prengui nota, sisplau, per properes convocatòries. També considerem que una gran mesura, com el fet d'intentar eliminar aquest superàvit que no servia per res més que per eliminar deute, pensem que una bona mesura, si ens l'haguéssim presentat amb més temps i ens haguéssim assegut a parlar tots, hi ha prou mesures, prou coses per fer que haurien enriquit moltíssim allò que vostès presenten a ciutat. I per tant, ja ho saben, la porta oberta per seguir negociant. Ara ja està a nivell de ciutat, però ens hauria agradat també una miqueta més de participació en aquest sentit. Els veïns de Sant Andreu estan esperant equipaments, estan esperant moltíssimes coses per 4 anys d'absoluts incompliments. I per tant, estem tots esperant a veure què és el que faran. Vostè ha presentat alguna de les coses. Fa molt poc temps que governen. És veritat que porten només 4 mesos i en 4 mesos amb unes eleccions pel mig i l'estiu és difícil veure el que és l'acció de govern. Però sí que és veritat que ens hem de dir nosaltres que ens alegrem d'algunes mesures. I ens alegrem de mesures especialment com la mesura proposada pel PSC, que va ser acceptada pel govern i tampoc estava dotada com el pla que han presentat avui per aturats de llarga durada, un problema que afecta especialment els aturats del barri de Sant Andreu i del districte de Sant Andreu. També ens alegrem que hagin començat a imitar coses que es fan des de fa anys en governs socialistes com el de Terrassa i el de Santa Coloma de Gramenet de multar a les entitats financeres que tenen pisos buits. També ens alegrem dels 100 euros per infants, de que vostès ho hagin dotat econòmicament quan estava compromès i no ho havien dotat. I també ens hem enterat avui, per desgràcia, del barri del Congrés, de que l'escola Bressol del Canòdrom estava pactada i no estava tampoc dotada. També, ja només per acabar, una petita cosa, un petit error que abans l'ha comentat la meva companya Arantxa, el fet de que algunes coses se'ls han escapat de les mans als mitjans i haurien d'intentar-ho evitar. En el cas de la ciutat refugi, una gran mesura, estem molt orgullosos, però a la Casa Bloc es van enterar pels diaris que allà els anirien refugiats. Si és veritat o no és veritat, no, un segon, si és veritat, vostès potser haurien d'haver informat abans, i si no és veritat, desmentir-ho davant dels veïns. Però aquests dies segueixen amb aquella incertesa d'una cosa que se'ls ha deixat anar i que no saben ben bé si és una cosa que passarà o que no passarà. I ja només per dir-los algunes propostes. La ciutat necessita aquestes polítiques contra desigualtats de renda, habitatge, salut, i cal una acció integral. L'accés a l'habitatge serà un pas, els plans de formació seran un altre, calen moltes més coses, rehabilitació del parc de vivendes, no ens oblidem d'això.
No ens oblidem d'això, perquè en barris com la Trinitat Vella, en barris com el Bon Pastor, en barris com el Verd de Viver, la rehabilitació de la vivenda vella millora la qualitat de vida, però també millora el fet de que la gent que hi vagi a viure veu una altra cosa i ve persones de més nivell que ajuden a que el barri millori en global. I un darrer punt, intentin no posar pal a les rodes d'alguns sectors generadors d'ocupació, com és el sector del comerç. Hi ha hagut moltíssima incertesa, hi ha hagut algunes coses que són qüestionables pel que hem llegit a la premsa. Espero que amb ells hagin aclarit totes aquestes coses. Però sobretot intentant no posar pals a les rodes amb aquests sectors. Ara bé, sí que és veritat que alguns sectors econòmics que fan abús de l'espai, aquests sí que se'ls ha de regular i aquí ens trobaran vostès. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández de Lilla. És el torn del grup municipal d'Esquerra Republicana, senyor Rodríguez Escudero. Presidenta, regidora, conselleres, consellers, regidores, regidors escrits, veïns i veïnes, primer de tot volem agrair la vostra presència avui aquí. Comença un nou mandat al districte de Sant Andreu, un mandat carregat de projectes i fites i, per tant, de molta feina a fer. El nostre és un districte en constant moviment, dins d'una ciutat oberta al món, a les idees i a les persones, una ciutat cosmopolita amb identitat pròpia, amb problemes propis i des de fa molts anys amb dinàmica associativa i cultural i social molt activa. Des del districte de Sant Andreu el fem, l'hem fet sempre, entre totes i tots, les entitats i les associacions, els moviments socials, l'oposició i el govern. Totes les mirades i sensibilitats diferents. Hem treballat i treballarem activament per empènyer un districte millor i més just. La realitat, però, ara per ara és molt dura. Tots convivim amb persones que no troben feina des de fa anys. Tots coneixem gent que té avui treballs precaris, cada cop més precaris, que els condemnen a la incertesa d'una vida que no té més perspectiva que sobreviure el dia a dia. El moment actual, des de la nostra feina al districte, necessita d'una gran dosi de diàleg. Ens cal no amagar-nos darrere d'eslògans antics i idees prefixades. Estem obligats a seguir escoltant, a seguir aprenent de tothom. Hem de seguir trepitjant els carrers i les places, seguir escoltant els botiguers, continuar parlant amb els veïns i les veïnes, amb les entitats, amb les associacions. Ens cal continuar el compromís ferm i decidit de transformació social d'aquells que ens han precedit en el càrrec. Des d'Esquerra Republicana de Sant Andreu portem a plenari i a disposició de tothom el nostre programa, un programa elaborat pels veïns i les veïnes dels 7 barris del districte. Més de 1.000 propostes recollides en un procés participatiu pel qual ens sentim molt, molt orgullosos i que ens obliga a ser ambiciosos. El necessitem sencer, el volem sencer. Nosaltres ho volem tot i ho volem ben fet. El barri no és de la ciutat, hem de deixar de ser la ciutat oblidada. Ens ho mereixem, ens ho hem guanyat i no hi renunciarem. Anem un pas més enllà de les paraules. Necessitem un lideratge polític i li demanem fets i ambició per tirar endavant una transformació que fa massa temps tenim pendent al districte. Podem coincidir en molts aspectes i ens podem posar d'acord, sempre i quan això només obeix a defensar els interessos i els drets de tots els andreuencs. Aquest mandat tenim projectes molt importants per tirar endavant. Per això cal treballar des d'allà en la comissió de seguiment del projecte Sant Andreu La Sagrera. Cal que comencin a funcionar els òrgans de participació i treball necessaris per a dur a terme la transformació i pacificació de la Meridiana. Cal abordar el projecte de casernes i el del canòdrom. Convoquin entitats i veïns, comptin amb ells, escoltin i sobretot vegi pels seus problemes quotidians. Ens cal assumir els grans projectes. És evident que en tenim de molt importants, però també ens cal ser sensibles i actuar decididament en totes aquelles altres coses que determinen i condicionen la vida dels nostres barris. Ens cal comprometre'ns amb la qualitat de vida de les ciutadans i les ciutadanes. I ens cal comprometre'ns, sí, escoltant-nos i donant-nos el protagonisme que mereixin. Trepitgin els barris. Parlin, per exemple, amb els veïns del carrer de l'Espiga, que es queden cada 3x4 sense llum. Parlin amb els botellers i amb les ampes dels nostres centres educatius que estan patint la crisi de primera mà, en la primera trinxera de contenció. Escoltin el que li han de dir. Regidora, per treballar nosaltres sempre hi hem estat. I som i continuarem sent. Tanmateix, faré una posició ferma i coherent i responsable. Llegeixes el nostre programa, sisplau. I veurà que, com sempre hem fet en aquest plenari, serem coherents fins a la darrera coma, perquè el districte de Sant Andreu, torno a repetir, el fem entre tots i totes, i ho fem per a tothom, per als que pensen com nosaltres i per als que pensen diferent, però sempre des del respecte. Això és el que ha fet Sant Andreu, sigui el que és. Així volem que continuï sent. Sant Andreu s'ho val, deixi'ns ajudar. No volem acabar aquesta intervenció sense tenir un especial record per una efemèride de fa un parell de dies, pels 100 anys de Neus Català, 100 anys de dignitat, 100 anys de lluita contra el feixisme i en favor dels drets i les llibertats més bàsiques i universals de tots els homes i les dones. Un exemple a seguir i que hem de tenir tots ben present. Gràcies, senyor Rodríguez Escudero. És el torn de la portaveu del grup de Convergència i Unió, la senyora Gadea. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, alegrar-nos de tenir per fer un plenari després de 70 dies de la seva Constitució i després de més de 100 dies de paràlisi i sectarisme a Casa Gran.
Un exemple del sectarisme és el que va passar en les pancartes de la seva coalició a la seu del districte, que no em sembla que sigui correcte. La seu del districte és de tots els veïns i veïnes de Sant Andreu. Senyor Ortiz, vostè és una regidora absent. Sant Andreu es mereix una regidora present al districte cada dia. Entenem que sigui la segona tinenta d'alcaldessa, ho sabem perquè ha fet molta menció al seu informe de Casa Gran, però Sant Andreu es mereix, ho torno a repetir, una regidora present cada dia. Més fotos i més treballar, i sobretot, no tolerarem tenir queixes d'entitats que no són ateses, ni per la gerenta ni per la regidora. Volem destacar que, parlant de memòria històrica, la maquinista Neil Iron City va ser emplaçat en el govern de Convergència i Unió, sinó en altres governs que vam tenir anteriorment. I per acabar, el senyor portaveu del PSC, no sé si té una obsessió en el govern del senyor Trias, però se l'hauria de fer mirar. Gràcies. Gràcies, senyora Gadea. Senyora Ortiz, quan vulgui. Sí. Benvinguda la voluntat de canvi per moltes mencions en aquests grups municipals i amb aquest objectiu també doncs la nostra formació es va presentar, no? Amb voluntat de canvi i amb voluntat també d'aquesta horitzontalitat que parlava el senyor Altimira. Un canvi de model que volem defensar tant en maneres de fer com en continguts de les polítiques. S'han parlat de diverses qüestions, promoure l'economia social i cooperativa, de fet hi ha un comissionat, hem tingut ja diverses reunions aprofitant l'oportunitat que té Sant Andreu tenint la Fira d'Economia Social i Cooperativa, per altra banda l'enorme teixit cooperatiu que tenim al districte i com això encara se li pot donar un impuls més important per la nostra economia. La cicatriu és oberta, només cal passejar pel districte. Hi ha una cicatriu fruit de la paràlisi de les obres i només cal preguntar als veïns i veïnes, no és una qüestió, no és una paraula ni que m'hagi inventat jo mateixa. Crec que hem de fer pinya, sí, per aturar aquests projectes que van contra el bé comú, com vam dir, i és el que estem fent. Tant la qüestió de la maquinista, l'ampliació comercial que es menja el sòl industrial del nostre districte, com a l'Heron City. A l'Heron City, a qualsevol persona i comerç de Sant Andreu, té un impacte directe si es fa una ampliació comercial. No sé si vostè ha parlat amb l'eix comercial de Sant Andreu l'impacte que pot tenir l'ampliació comercial de l'Heron City. I per això la reunió es va fer a 9 barris, però hi van tenir presència els territoris afectats per una possible ampliació comercial com la que es va fer per silenci administratius. Sobre la qüestió dels barracons, ens hem reunit amb l'escola. L'escola no es vol moure fins que no hi hagi una ubicació definitiva i ells mateixos ho van manifestar. Per tant, nosaltres estem treballant amb el consorci fins que s'aclareixi la situació per garantir l'acceleració de la construcció, però hi ha d'haver el trasllat definitiu. Nosaltres treballarem perquè l'emplaçament es mantingui on està. Sobre la taula de treball del polígon, accepto evidentment la voluntat de participar-hi activament perquè crec que això ha de ser un treball participatiu i que ho enriquim. Sobre la rehabilitació, la Casa Bloc, si s'ha sortit als diaris, ha estat per la voluntat de la Generalitat, que va anunciar als diaris i no ho va explicar a la ciutat. I aquest és i no ens ho ha explicat directament. Aquesta regidora té voluntat de liderar el districte de Sant Andreu i el canvi que necessita, de liderar els equipaments pendents, de liderar la rehabilitació dels barris, d'invertir també a nivell social i en serveis. Hem estat treballant precisament en millores de la mobilitat, la qüestió de la Meridiana, on s'iniciarà la taula de treball, la comissió de seguiment de la maquinista que es reuneix la setmana que ve, com millorem els espais familiars, les escoles bressol. Això ho faig dia a dia com a veïna, i ho faig com a regidora del districte i com a tinenta d'alcalde de Drets Socials, perquè la perspectiva de ciutat no es pot prendre mai. I un dels problemes que hem tingut precisament al districte és que aquesta part de la ciutat ha estat oblidada. Si volem una ciutat cohesionada, Sant Andreu ha d'estar també en el centre dels canvis que vol una ciutat que sigui cohesionada amb justícia i amb una economia dinàmica i també justa. Gràcies, regidora.
És el torn de CUP Capgirem, sí, li queda un minut d'intervenció. Bé, com no em donarà temps, aniré molt ràpid. En principi de tot, el que volem, i des de la CUP defensarem el patrimoni i defensarem el nostre poble, els nostres barris, el nostre districte, des del seu comerç a la seva gent. Nosaltres creiem que això és el que mostra el nostre ADN. El nostre ADN ens mostra que és l'origen i ens explica la nostra història, quina és la nostra història passada i quina serà la nostra història futura. Senyors, aquí que van i embauquen, d'aquí, Eron City, tu lo hiciste, uns el van fer i els altres veu alimentar el monstru. Sí que es pot fer, sí que es pot fer, però cal que es fes moltes coses per la cultura, per què? Per una societat cohesionada, dinàmica i integradora. I això va ser el mitjà de socialització, aquesta cultura que ens identifica com a poble. I per això sí que demano que la relació amb totes les entitats culturals, socials i veïnals de Sant Andreu sigui molt més que des de l'any 78, perquè no és gaire difícil. I com deia Manuel de Pedrolo, una cultura només és viva en la mesura en què és conflictiva, i sembla ser que així és. Moltes gràcies, senyor Altimira. És el torn de la senyora Santana. Gràcies, presidenta. Regidora, en la Constitució del plenari ja dijimos que sempre estaríamos apoyando y dando todas las cosas. Aquí solamente quiero contestarle que toca el tema de Eron City y yo sé que es un conflicto, sé que es un problema para comercio, pero comercio nuevo, no barris. No bar, yo vivo en No Barris y tengo en Eron City a 2 minutos de mi casa. Y me llama la atención, hay un ayuntamiento en el que ese problema lo tienen que llevar ellos. Yo lo que digo simplemente es que los temas que afectan al distrito, como puede ser maquinista, como puede ser todas las cosas que tenemos aquí, que tenemos bastantes, es la preocupación de aquí, de esto y nada más, simplemente. Y en su momento ya dijimos que estaríamos apoyando y haciendo, porque es un barrio, bueno, un pobla, como bien se dice, en el que es muy, muy interesante pasear y ver todo lo que hay. Gracias. Gracias, consellera. Señor Marcos Rodríguez, vol afegir... Té 2 minuts i mig, li queden. Simplemente señalar la, bueno, la intervención de la regidora, que ha dicho de, bueno, de que nos hemos quedado con lo de hacer piña, y sí, queremos un gobierno pues que colabore y hable con los con las diferentes fuerzas políticas para que las fuerzas, bueno, para que los proyectos del distrito salgan con más fuerza y no nos estemos debatiendo y perdiendo el tiempo en debates estériles. De acuerdo, muchas gracias. Gràcies, senyor Rodríguez. Senyor Velilla, li queden 20 segons, si vol afegir alguna cosa. Sí. Pensava que eren 5. No, no, moltes gràcies. Miri, jo només li volia contestar a vostè una cosa. Sí, aquest conseller té una obsessió, que és millorar la vida de la gent d'aquest districte. I si l'alcalde no compleix, ho seguirem denunciant. Tant si és l'alcalde anterior com si és l'alcalde actual. Però nosaltres estarem patint els incompliments de 4 anys durant els propers 2 anys molt probablement. I per tant, seguirem dient-ho sempre i quan les accions d'aquest govern les pateixin per culpa del que abans no va complir. Gràcies. Gràcies, senyor Velilla. Els ha clavat, eh? 20 segons. Senyor Rodríguez Escudero, alguna cosa a afegir? Li queda 1 minut 20 segons. Sí que he corregut. No, simplement repetir-li a la regidora la voluntat de treballar i de posar-nos mans a l'obra i sobretot escoltar molt a la gent. Els que portem molt de temps passejant pels nostres barris i per la ciutat, no és que ens rebem els mateixos inputs que vostè ens està dient. Parli amb els botiguers, sisplau, parli amb els veïns i parli molt, faci l'esforç de parlar amb tothom, sisplau. Gràcies, senyor Escurrero. Senyora Gadea. No? No vol intervenir? Bé, doncs donem per acabat l'informe de la regidora. Passem doncs a la part d'impuls i control. En aquest plenari no hi ha part decisòria, no hi ha cap punt. Per tant, ara es presentarà la proposició del grup municipal del Partit Popular. Senyora Santana. Esta proposta que presento està consensuada con el Partido Socialista. Hemos llegado a un acuerdo y lo voy a leer. Dada la importancia que tienen los mercados municipales como elemento que dinamiza el comercio en la ciudad de Barcelona, dado que en el FAN 2012-2015, entre sus objetivos, incluía la modernización y potenciación de los mercados municipales, entre ellos el mercado de San Andreu. Dado que en el anterior mandato municipal y en respuesta a un ruego presentado por este grupo municipal, el anterior regidor contestó que se le elaboraría el proyecto básico. El Grupo Municipal del Partido Popular formula la siguiente propuesta. Al Consejo Plenario del Distrito de San Andreu acuerda
que antes del 31 de diciembre del 2015 se incluya una partida económica para la realización de los proyectos básicos y ejecutivos de las obras de remodelación del mercado de San Andreu, que los proyectos sean consensuados con la Asociación de Paradistas del Mercado, que antes del 31 de diciembre el Gobierno Municipal presente una propuesta de calendario para la ejecución del proyecto. Gracias. Gràcies, senyora Santana. És el torn del senyor Altimira, com vulgui. Sí, bé, nosaltres farem una abstenció com a CUP Capgirem Barcelona. Després d'haver-nos trobat amb la presidenta del mercat, hem intercanviat impressions, creiem que efectivament el pla d'actuació al mercat per definir el projecte cal definir-ho encara bé. Sempre amb un consens amb els paradistes i amb el veïnatge, ja que aquest és un mercat municipal i això no s'ha d'oblidar. Que de moment els projectes que s'han presentat deixen molts dubtes a resoldre, que a part de la remodelació de la nau central caldria fer un estudi d'actuació a les voltes i dins d'aquesta mateixa actuació tindria molta cura en el que es pugui trobar les bases de la nau central, recuperant els seus refugis que existeixen com un pas endavant per la recuperació de la memòria històrica. Al mateix temps que l'actuació sigui respectuosa i en concordància amb els seus voltants i autosostenible energèticament al màxim possible. També creiem que el pla no només hauria de ser arquitectònic, sinó que hauria de dur a terme un estudi i una elaboració d'un projecte de dinamització de la zona, incentivar l'obertura de totes les parades que resten tancades. Tot això en detriment del mal que està causant el nostre comerç de proximitat, l'obertura i ara ampliacions de grans centres comercials i supermercats al territori aprovats sota mà o per silencis administratius, per benefici de governs i elits econòmiques entre detriment de les veïnes i veïns de Sant Andreu. Gràcies, senyor Altimira. Ho farà vostè, senyor? Doncs, sí. Conseller Marcos Rodríguez, del Grup Municipal de Ciutadans. El Grupo Municipal de Ciudadanos vota a favor de la proposición de asignar una partida económica para la realización y ejecución del proyecto de obras en el Mercado de San Andreu. El Mercado de San Andreu actualmente está en franca decadencia, es una sombra de lo que fue. Yo recuerdo hace 30 años de pequeño ir con mi madre y estar a rebosar de clientes. Los hábitos de consumo han cambiado y la crisis actual ha hecho mella. Creemos que por lo emblemático que es y por ser un espacio de pequeños comerciantes se debería desde el ayuntamiento, como se ha hecho con otros mercados de la ciudad, apoyar una reforma integral y sobre todo tomar las medidas necesarias para que vuelvan los comerciantes a ocupar las paradas vacías y retomar su actividad. Eso es todo. Muy bien, muchas gracias. ¿Es el torn del Partido Socialista, señora consellera? Gràcies, senyora presidenta. El nostre vot és sí, aquesta proporció sembla que sigui complible. Creiem que el mercat de Sant Andreu necessita que el projecte es realitzi el més aviat possible. Projecte consensuat i que no pot tenir més demores. I per tant creiem que s'ha de fixar una data per tal que no s'eternitzi. Així que el nostre vot és sí. Gràcies, senyora consellera. És el torn d'Esquerra Republicana. Senyor Panyar. Bé, en aquest cas també el nostre vot és favorable. Creiem que és urgent intervenir en el tema del mercat perquè ha estat un dels centres històrics i de comerç del poble i que és evident per qualsevol persona que hi passi en aquests moments que cal actuar-hi i per tant votem favorablement. Gràcies, senyor Panyar. Senyora, qui intervé pel grup? Senyor Mestre? El nostre vot serà favorable. El nostre grup municipal de Convergència i Unió sempre ha tingut una especial preocupació pel comerç de proximitat i fruit d'aquesta preocupació vull recordar que en l'anterior mandat el regidor Blase, sent regidor del districte de Sant Andreu però a més sent regidor de Comerç, Consum i Mercats i president de Mercats de Barcelona, va encarregar aquest avantprojecte pel qual doncs, es donava el tret de sortida en aquesta remodelació. Moltes gràcies, senyor Mestre. És el torn del grup municipal de Barcelona en Comú, de govern. Senyora Port. Gràcies, presidenta. Referent a l'apartat que en la proposta recull el Partit Popular de que sigui, es facin reunions i es facin processos participatius amb els agents implicats, estem totalment d'acord i a part d'estar d'acord ja ho hem fet. El passat 28 de setembre vàrem mantenir una reunió amb els paradistes del mercat on es va treballar sobre l'avantprojecte, ells van recollir les propostes que ells feien i continuarem treballant a tot el llarg de tot el procés juntament amb ells. La propera setmana també tenim una reunió amb els agents implicats de l'entorn del mercat, associació de veïns, és comercial,
No, és a dir, és un projecte que no implica tan sols els paradistes, sinó també a veïns i veïnes, és comercial, és a dir, que hi ha la voluntat, i ho farem amb participació i amb total transparència amb els agents implicats. A part d'això, vostè comenta de... perquè bueno, no tenia la transacció escrita, de que presentem un calendari d'actuació abans del 31 de desembre. Pues, si vol, ja li podem presentar ara. És un calendari orientatiu, poden patir petites modificacions, i és el següent. Licitació. Ja, disposem d'un calendari orientatiu on es contempla redacció i direcció de projecte i licitació de mercat provisional. Inici d'obres del mateix, perquè hem d'entendre que per fer la remodelació del mercat hem de fer un trasllat provisional i una adequació al llarg de l'any 2016. D'acord? Licitació de concurs públic, obres del nou mercat, final del tercer trimestre de 2016. Inici d'obres del nou mercat a l'inici de l'any 2017 i finalització a final del 2018. Aquest calendari és provisional. I des del govern del districte farem tot l'esforç i acompanyament amb l'objectiu de minimitzar l'impacte negatiu que aquest projecte pugui tenir sobre els paradistes, sobre els veïns i veïnes de Sant Andreu de Palomar. I també recollir una de les propostes que deia el conseller de la CUP, de que és veritat, i també farem l'acompanyament als paradistes amb l'objectiu de que no quedin parades tancades, és a dir, intentarem i aconseguirem, ben segur amb la col·laboració de tothom, que sigui un mercat on totes les parades siguin vives i tinguem més bon servei. Dit això, donem suport a la proposició perquè crec que la pregunta que formulava ja l'han donat resposta. Gràcies. Gràcies, senyora Port. Senyora Santana. Gracias a todos los grupos por el apoyo este y además, como bien ha dicho Blanca, y yo lo voy a recordar, nosotros en el mandato anterior, en octubre presentamos un ruego y en octubre de 2014 un seguimiento por el tema del mercado, en el que se decía que ya estaba esto. Y también, como bien ha dicho la regidora, en una de las cosas que ha comentado, ha tocado el tema de los mercados, como puede ser Buen Pastor, que esto ya está hecho, el proyecto y la regularización de la zona, lo que sea, y en San Andreu también. Entonces, gracias a todos los grupos, y como bien ha dicho el señor Iván, sí que es verdad que hay muchas paradas, que está, el mercado está muy cerrado, y también que se agilice a la hora de pedir a alguien ponerse en marcha, que los trámites no sean tan lentos y se consiga que la gente que quiera trabajar lo tenga más fácil. Bueno, o abrir la parada, no trabajar. Gracias a todos. Gràcies, senyora Santana. Senyor Altimira, vol afegir alguna cosa? No? Senyor Marcos Rodríguez, vol afegir alguna cosa? No, nada más. Qui era? Sí. Arantxa? No? Per part d'Esquerra Republicana, alguna cosa a afegir? Vol un segon torn? Convergència i Unió? Barcelona en Comú? Sí, simplement una puntualització a la segona intervenció de la consellera Santana. És a dir, es fa referència al PAN del 2012-2015 del govern anterior. Nosaltres serem responsables i ens comprometem a ser transparents i de les accions que portem a nostra acció de govern. No podem ser responsables d'acció de govern anterior que no érem. Gràcies. Gràcies, senyora Port. Senyora Santana, té una mica de temps més, si vol. Yo no he comentado responsabilidad, simplemente he dicho que es una cosa que llevamos tiempo, y usted estaba en otro mandato, aunque estaba aquí sentadita, en el que tocábamos el tema del mercado y tocábamos todo eso, y por eso no he dicho, simplemente he dado las gracias a todos y que es un tema que preocupa y es San Andreu. Gracias. Gràcies, senyora Santana. Doncs aquesta proposició queda aprovada amb els vots favorables dels Ciutadans, PSC, Esquerra Republicana, Convergència i Unió i el grup de govern, Barcelona en Comú, i amb l'abstenció de la CUP. Passem doncs a la següent proposició presentada pel grup municipal del Partit Socialista de Catalunya. El senyor Fernández Velilla, si ens vol fer la presentació. Sí, passo directament al contingut de la proposició. El Consell Plenari del Districte de Sant Andreu acorda instar l'equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona a defensar activament el respecte als terminis de construcció de l'estació de la Sagrera davant el Ministeri de Foment
proposar al Ministeri de Foment una revisió de les bases de l'acord de juliol de 2013 a fi i efecte d'eliminar del projecte el centre comercial previst i assegurant el finançament públic necessari per part de l'Estat. Val a dir que aquesta proposició ha estat consensuada o transaccionada amb l'equip de govern. Gràcies, senyor Fernández Velilla. Senyor Altimira, és el seu torn. Bé, des de la CUP és un vot en contra, perquè des de CUP Capgirem Barcelona no podem donar suport a aquesta proposició. El nostre posicionament, ja des de ben principi, ha sigut de fer un replantejament total del projecte. Estem en contra, ara que es vol utilitzar una plusvàlua vinguda de la construcció d'un centre comercial, i estàvem en contra abans que la plusvàlua era per l'especulació del terreny i la construcció. El que es tindria que veure i exigir que es fes públic totes les licitacions a empreses privades i veure la inversió feta fins ara i si hi han comès il·legalitats. Al mateix temps, volem expressar la nostra disconformitat i rebuig cap a aquest model de ciutat i país que ha comportat una davallada en les inversions i un oblit absolut de les rodalies utilitzades massivament per les classes populars i treballadores. El mateix model que ofega el comerç de proximitat del districte, de relació humà i arrelat al territori, enfront d'un model de grans centres comercials deshumanitzat i aliè al territori. Així doncs, creiem que no ha d'haver-hi un replantejament integral, que hi ha d'haver-hi un replantejament integral del projecte i sí que urgentment adequar i condicionar l'estació de Rodalies de Sant Andreu Comtal. Gràcies, senyor Altimira. Senyora Santana, quan vulgui. Un momento, paz y amor. Hombre. Y micro. Y micro. Paz, amor y micro. Que a ti también te ha pasado. Gracias, Clau. Venga, vamos por faena. Votamos en contra de esta propuesta, ya que ustedes no buscan que se acabe la estación de la Sagrera. Bueno, en primer lugar, la transacción que dicen que han hecho yo no la tengo. Yo he trabajado sobre la primera documentación que ustedes me mandaron, ¿vale? Y que se desarrolle urbanísticamente en esa zona, sin únicamente poner palos en la rueda del proyecto. Ustedes que fueron los que generaron financiar la Sagrera con plusvalías inmobiliarias y ahora pretenden hacer que pague íntegramente toda la estación el Ministerio, lo cual lo hace inviable económicamente. Hace más de un año que se llegó a un acuerdo entre el Ayuntamiento de Barcelona, Generalitat de Cataluña y Gobierno de España. Que ahora ustedes pretenden torpedear con un único objetivo. La estación creo que serà pesat de ustedes. Gràcies. Gràcies, senyora Santana. És el grup del torn de Ciutadans. Senyor Rodríguez. Sí, gràcies, presidenta. El grup municipal de Ciudadanos vota a favor de la proposició d'assignar una partida econòmica per a la realització i execució del projecte d'obres al mercat de Sant Andreu. Perdón. A favor de la proposició de renegociar les bases de l'acord. Silenci, sisplau. Sí. Un lapsus. Las bases del acuerdo de julio de 2013 con el Ministerio de Fomento a fin de eliminar el proyecto del centro comercial. Creemos que San Andreu no necesita un nuevo centro comercial, estamos rodeados de ellos, Maquinista, Grand City, y sus efectos sobre el comercio minorista puede pronunciar la crisis que está sufriendo este sector. Dicho esto, decir que el nuevo gobierno municipal de Barcelona recae una parte de la obligación de negociar, hablar y entenderse con el Ministerio de Fomento una y mil veces si hace falta hasta llegar a un acuerdo satisfactorio. Muchas gracias. Votamos a favor si hay dudas. Gràcies, senyor Rodríguez. És el torn del grup municipal d'Esquerra Republicana. El sentit del nostre vot serà favorable. De fet, estem molt contents que algú se n'adoni que la construcció d'obra pública mai ha d'anar lligada a plusvàlues i centres comercials, i encara menys al districte de Sant Andreu, on precisament el que no ens falten són grans superfícies comercials que ofereixen el nostre comerç de proximitat. Per això, a l'informe de regidora hem expressat la nostra preocupació per l'endarreriment en la convocatòria de la Comissió de Seguiment del Projecte Sant Andreu Sagreres. L'han convocat, posem-nos a la feina i intentem no continuar fomentant la sensació entre veïns i veïnes que el projecte no tira endavant. Gràcies, senyor Rodríguez Escudero. És el torn de Convergència i Unió. Qui? Molt bé, endavant. Primer de tot volia comentar que no ha arribat a temps el text transaccionat per treballar-lo tot el grup municipal. Nosaltres considerem que renegociar les bases de l'acord de juliol de 2013 no té cap mena de sentit, més enllà de reclamar les inversions previstes per part de l'Estat amb el projecte.
Si no fos per això, la renegociació suposaria un endarreriment de la licitació de l'obra i no voldrien donar cap excusa al govern espanyol del Partit Popular per tornar a paralitzar l'obra. I per això ens abstindrem. Gràcies, senyora Satorra. És el torn del govern, senyora Ortiz. Sí, gràcies. No hi ha canvi substancial respecte. Aquí el que diu el text és defensar activament el respecte als terminis de la construcció de l'estació de la Sagrera i, per altra banda, revisar les bases de l'acord per no construir una estació en base a especulació comercial que suposi un altre gran centre comercial a la Sagrera, on està ofegant el nostre comerç de proximitat. Efectivament, és un model fracassat al finançar projectes que són de servei públic amb fruit de les plusvales, ja siguin comercials o siguin immobiliàries. Ara ens hem trobat aquesta cicatriu que reiteradament anem parlant en aquest Consell de Plenari. Per tant, el que tenim és, per una banda, pressa, però per altra banda la possibilitat de canviar aquest acord. Per això la pròpia alcaldessa, tant en la reunió a Madrid com l'altre dia amb la licitació de l'obra, va parlar personalment amb el Ministeri per dir que l'Ajuntament volia revisar l'acord basat en l'especulació i l'alçada basada en sostre comercial i, per altra banda, emplaçar a la licitació immediata de l'estació de Sant Andreu Comtal, on estan consignats els diners per part de Sagrera Alta Velocitat i que no es licita el projecte quan els diners estan disponibles. Senyal de que no s'estan destinant ni a Barcelona ni a Sant Andreu, sinó a altres projectes. Gràcies, regidora. És el torn del grup proposant. Sí, sou vosaltres. Bé, primer de tot volia donar les gràcies a tots els grups que s'han sumat a la nostra proposició. Nosaltres pensem que la Sagrera ja no es mereix més retards ni en l'estació del tren d'alta velocitat, ni en el pla d'equipaments, ni en els projectes que té pendents al barri des de fa massa temps. Hi ha hagut massa dilatacions, massa notícies de paralització de les obres, i això no pot ser. Hem d'acabar d'una vegada amb una cicatriu que parteix el nostre districte des de la Sagrera fins a la Trinitat Vella. Hem d'acabar amb les vies del tren, tapar-les d'una vegada, acabar l'estació de Sant Andreu Comtal del tren, que són obres que tampoc no avancen. Els darrers 4 anys hem hagut de veure com aquestes obres de la Sagrera ens han dit diverses vegades que es tornaven a reemprendre i es tornaven a aturar. El projecte es reduïa i a sobre es comprometia el futur del teixit comercial del barri per un pacte entre un alcalde, que no és una obsessió però era el que estava, i una ministra que ha demostrat una certa deslleialtat institucional quan, després de la reunió amb l'alcaldessa, anuncia una licitació per la porta del darrere i sense fer-la gaire pública, com si s'amagués d'allò que estava fent, que era una agressió amb el petit comerç. Nosaltres esperem que la nostra alcaldessa defensi a la Sagrera, com han dit que farien, i deslleialtats a parts que es posin a treballar, que denuncien el pacte del 2013. Cal evitar, sigui com sigui, aquest centre comercial de 20.000 metres quadrats que s'ha de fer annex a l'estació, i cal demostrar un ferm compromís en la defensa d'aquesta posició. Cal també que sigui vehements en la defensa del barri, de la inversió, del comerç i dels terminis de construcció, molt importants els terminis de construcció, que no s'estan complint. Nosaltres esperem, la veritat és que esperem que a partir del 20 de desembre la situació canviï. Hi ha unes eleccions anunciades, unes eleccions legislatives en les quals aquesta deslleialtat institucional del Partit Popular, esperem que s'acabi, comencem un nou temps i trobem un govern que sigui capaç d'entendre's amb l'Ajuntament de Barcelona, que no sembla que vostès estiguin en aquest espai. Per tant, no deixem que la ferida segueixi eternament oberta, perquè la Sagrera no s'ho mereix. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández Velilla. El senyor Altimira vol afegir alguna cosa? Sí. Era simplement que jo espero que no estem aquest nou govern, ja ens governarem nosaltres. Gràcies, senyor Altimira. És el torn de la senyora Santana, li queda 1 minut 10. Yo solamente decirle al señor Velilla que la reunión que tenía la alcaldesa, la señora Ada Colau, con la ministra, no se produjo en su momento, sino más tarde. Entonces no diga, y que lo otro, no vamos a entrar en polémicas. Bienvenido al club. Sisplau, silenci. Senyor Rodríguez, vol afegir alguna cosa?
Sí, reafirmar la idea de que, bueno, si el acuerdo se tiene que hacer, sí o sí, y bueno, que el Ayuntamiento de Barcelona y el Ministerio de Fomento deben llegar a un acuerdo. Un acuerdo, o sea que ponerse las pilas y llegar a un acuerdo, da igual las reuniones que se hagan. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor Escuredo. Senyora Satorra. Sí. Solament volia recordar que el model de finançament d'infraestructures de plusvàlues és d'un govern on hi havia iniciativa. Gràcies. Senyora regidora. Sí. Molt bé, jo el que crec sobre l'estació és que sí que més enllà de retrets o posar el retrovisor, hi ha coses que funcionen i coses que clarament no funcionen. Continuar insistint en models que han fracassat crec que no beneficia a ningú. Per altra banda, el que sí que crec que és important és poder tancar la llosa i poder anar urbanitzant encara que sigui parcialment. I aquesta és la prioritat que l'alcaldessa va manifestar clarament a la pròpia ministra. És a dir, la prioritat no és la pròpia estació, sinó poder anar tancant aquesta ferida oberta tapant la llosa. I el que per això ens va sorprendre, que fruit d'uns acords que s'havia arribat a la reunió, que al setembre es licitava ja Sant Andreu Comtal i que per altra banda es prioritza a la cobertura de la llosa, no ha estat així, esperem encara Sant Andreu Comtal i per altra banda es dona l'arquitectura d'un projecte que sí que hi va haver el compromís ara de que es pot modular amb la participació de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres estarem amatents i esperem tenir la força d'aquests grups també, doncs, per exigir les inversions pendents i que tant impacten al nostre districte. Gràcies, regidora. No vol intervenir? Molt bé. Doncs aquesta proposició queda aprovada amb els vots a favor de Ciutadans, Esquerra Republicana i Barcelona en Comú, amb l'abstenció de Convergència i Unió i amb els vots en contra del CUP, de la CUP i el Partit Popular. Passem a la següent proposició, la darrera, del punt de proposicions. La presenta el senyor Carlos Rodríguez, del grup municipal d'Esquerra Republicana. Com vulgui. Atels, com s'ha explicat que el present exercici pressupostari el govern municipal estima un resultat de superàvit, atès que aquest superàvit es suma als resultats positius d'exercicis anteriors i atès que el govern municipal ha anunciat una modificació del pressupost 2015 per tal de poder executar nous projectes abans de finalitzar l'any, ateses les necessitats històriques d'inversió al districte i la demanda reiterada per part dels veïns i veïnes, el grup d'Esquerra presentem una sèrie d'actuacions donat a l'enrediment històric d'infraestructures i equipaments que pateixen el nostre districte. Bueno, els llegiria tots, però em menjaria el temps, així que en llegeixo només uns quants. Estan la remodelació dels mercats de Bon Pastor i de Sant Andreu, construir els equipaments pendents a casernes, mosaïtzar una illa a les cases barates, condicionar i cobrir la pista poliesportiva de la Llosa de Sant Andreu, accelerar el procés d'hotel d'entitats a Porta Trinitat, iniciar el projecte de construcció dels equipaments previstos i pactats pels veïns a la zona del Canòdrom, compensar i revertir l'ampliació del centre comercial a Maquinista, acabar de condicionar el projecte d'edifici del Canòdrom i l'obertura i funcionament ordinari. Per tant, la nostra proposició transaccionada amb el govern és instar la regidora del districte de Sant Andreu per tal de destinar el superàvit resultant de l'exercici pressupostari actual a realitzar actuacions prioritàries d'inversions de caire social, cultural i esportiu a tots i cadascun dels barris del districte i proposar que siguin tingudes en compte i s'estudiïn l'habilitat per dur a terme la relació presentada i que permeten donar resposta a les peticions fetes des del teixit associatiu i els veïns i veïnes del districte. Gràcies, senyor Escudero. Senyor Altimira. Bé, nosaltres farem una extensió perquè veiem clara la necessitat d'inversió que pateix el nostre districte i tenint en compte els superàvits i els resultats positius dels exercicis dels anys anteriors, creiem que s'hauria d'estudiar i prioritzar algunes de les propostes d'inversió. Fins ara no teníem la transacció, ara la tenim, estudiarem també cada pas. Però sempre tenint en compte un procés de diàleg amb els veïns i veïnes sobre les necessitats més urgents perquè veritablement suposin una millora de la qualitat social. També s'haurien de replantejar alguns dels projectes aprovats o projectats per les anteriors legislatures, que poden haver perdut sentit en aquest moment d'emergència social o fins i tot que deixen de sentit des del moment de la seva projecció. En aquesta proposició no ens queda molt clar
ja que no queda fixat un pla d'actuació concret, tot i estar d'acord amb algunes de les propostes esmentades, en la seva totalitat creiem que ens mantenen dubtes. I per això dic que de moment ens posem en una abstenció en cas d'estudiar el tema. Gràcies, senyor Altimira. Senyora Santana? Bueno, una vez leídas sus propuestas, consideramos muy necesarias llevarlas a cabo. No obstante, les recuerdo que algunas de sus peticiones ya estaban contempladas en el PAN 2008, 2011, 2012, 2015. Creemos que tanta quimera es lo más parecido a una carta a los Reyes Magos, que pronto vendrán, pero tanta magia no puede llevarse a cabo. Ojalá se hiciera realidad. Pero los 10 distritos, 73 barrios que hay en Barcelona, sería como pedir del superávit de estos 96 millones, aparte que hoy nos han dado una explicación, se multiplique como el pan y los peces. Nosotros nos abstenemos. Y también quisiera comentarle que en una de estas propuestas que usted dice, acondicionar el espacio de 30, nos han dado hoy, en la reunión de hoy, que parece ser que sí que le ha llegado la carta a los Reyes Magos. 38.000 euros, ¿vale? Pues sigamos pidiendo. Gracias. Gràcies, senyora Santana. És el torn de Ciutadans, senyor Bon. Des de Ciutadans votarem abstenció a aquesta iniciativa, perquè per nosaltres és molt important tot el que sigui destinar diners per millorar la vida de la gent del districte i sobretot fent hincapeu en temes socials. En aquests temes sempre ens trobareu en el nostre recolzament. D'aquesta moció tenim molts dubtes, però d'aquí ve la nostra abstenció, i un altre dubte que tenim és també si hi ha suficient superàvit per poder portar a terme aquesta iniciativa i que si no fos així estaria bé que l'Ajuntament reclamés enèrgicament a la Generalitat que pagui el deute que té amb aquesta ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Obon. Per part del PSC, consellera. Gràcies, senyora presidenta. S'ha anat dient al llarg d'aquest plenari, però crec que s'ha de tornar a dir. Durant l'últim mandat, aquest districte va ser dels últims en inversió. En un moment en què la crisi era més forta i en el que ha fet que molts barris d'aquest districte hagin passat a ser els últims per la cua en una llista que no és agradable estar, com és amb problemes d'atur i amb desnonaments. En aquesta proposició, el grup d'Esquerra Republicana posa una llista que encara pot ser molt més llarga, com pot ser la presó que hi ha a la Trinitat, que també s'ha de treure, o com altres en tots els diferents barris. És per això que nosaltres donem el nostre recolzament a aquesta proposició i entenem que cal ser realista, anar fent d'acord a les necessitats i sobretot prioritzar, perquè és el moment de prioritzar en funció de totes aquestes fractures que hem tingut els últims darrers anys. Així que al districte de Sant Andreu queda encara moltes coses per fer i que es deuen als seus veïns i veïnes. Gràcies. Gràcies, consellera. És el moment de Convergència i Unió, senyora Gadea. Gràcies, presidenta. En primer lloc, dir que el grup municipal d'Esquerra Republicana per Catalunya sí que s'ha donat la transacció en el govern, cosa que no ha fet el PSC. El vot és favorable, tot i que creiem que cada actuació s'ha d'estudiar individualment. Gràcies. Gràcies, senyora Gadea. Senyora Ortiz. Jo vull fer un aclariment sobre la mateixa proposta perquè han sortit dubtes de diferents grups. Un dels debats que vam tenir és que gran part de la llista que presentava el grup d'Esquerra Republicana no formava part d'accions executables en els dos mesos que tindrem de tràmit per executar el superàvit. I per tant, el debat que hem fet en l'informe de regidora és on hi havia qüestions clarament executables. Algunes de les coses que hi ha en la llista, com l'expropiació de les naus d'Espronceda, ja està feta des de fa més d'un any. El tema de condicionar l'espai 30 és una qüestió que cal una rehabilitació integral, però sí el que podríem fer és un mínim acondicionament en el marc, i aquí podríem encabir-ho. I per altra banda, la que va condicionar el projecte de Canòdrom estarà enllestit perquè en un mes doncs, entra ja en funcionament. Altres qüestions entenem que tenen a veure amb com elaborarem el pla d'inversions municipals i el pla del districte, i creiem que són
idees, propostes, i per això aquesta transacció, que caldrà que siguin enriquides sobretot amb la participació del conjunt d'entitats. Som conscients que som un districte que ha estat massa temps oblidat, per tant tenim un deute acumulat en equipaments socials, inversions, molt alt, i haurem de fer un esforç important en prioritzar, és a dir, tot no es podrà fer en 4 anys. Tots teníem una llista en els nostres compromisos electorals al conjunt dels barris del districte. Volem posar l'accelerador, volem fer tots els equipaments pendents, des de casernes, a Porta Trinitat, a totes aquelles qüestions, com ara parlàvem del mercat, o quan parlàvem de Meridiana, o al propi carrer Gran de Sant Andreu. Són moltíssimes les coses que tenim pendents. Haurem de fer un esforç, tant com a grups municipals com al conjunt de la ciutadania, de saber què on volem prioritzar i quin calendari fem, perquè és un calendari que serà ben bé a 8 anys si volem passar llista de tot el que tenim pendent com a mínim al districte. A favor, sí. Gràcies, regidora. És el seu torn, senyor Rodríguez? Primer de tot, senyora Santana, no és cap carta als Reis. Si volguéssim fer una carta als Reis, creguin que no l'enviaríem mai al govern de l'Estat espanyol. No ens agrada el carbó. Senyors de Ciutadans, sabem que segur serà ara, ho sabem, però crec que és qüestió de voluntat política. Ho ha dit la regidora i continuarem insistint. És qüestió, i ho han dit vostès també, és qüestió de posar-se a treballar. No hem demanat l'infinit ni hem remat cap carta als Reis, vostès ho saben. Els veïns del barri ho saben, que cap d'aquestes demandes ens l'hem tret a la butxaca. Agrair el vot favorable del Partit Socialista i la transacció amb l'equip de govern. Sabem que la proposició era agosarada, agraïm la seva voluntat de transaccionar-la i de dur a terme el que sigui possible, i evidentment ens emplacem a treballar amb vostès en el pla d'inversions i en el PAC per tirar endavant no només aquestes, crec que, senyor Santana, que en tenim moltes més. Nosaltres parlem amb els veïns i sabem el que necessiten. Gràcies, senyor Rodríguez Escuredo. Per part del, sí, de la CUP, té un segon torn. No? Senyora Santana? No, gràcies. Senyor Obon? Part dels dubtes que teníem era si era necessari la construcció del camp de futbol de Bro de Viver i el de compensar l'ampliació de la maquinista. Si fos revertir, sí que estaríem a favor, però compensar no entenem, i aquests eren els dubtes, res més. Gràcies. Senyora consellera? Senyora Gadea? Senyora Ortiz? No, pel que fa a la interpretació que des de govern en fem, és que entenem que aquesta és una llista de propostes que haurà de formar part del debat del pla d'inversions i del pla del districte, i per tant no cal una adhesió, diguéssim, al conjunt de la llista, sinó que són unes propostes que fa el grup municipal d'Esquerra Republicana i que enriquiran el debat futur entre tots els grups. Gràcies, regidora. Senyor Rodríguez, si vol acabar... Només per aclarir la dubte del senyor de Ciudadanos. Si és necessari el camp de futbol de Bro de Viver, vagin i preguntin, sisplau, vagin. I després, potser hi ha una confusió, no, el tema de l'ampliació i retrobació de la maquinista no té res a veure amb el camp de futbol, per si queda cap dubte, evidentment no té res a veure. Gràcies, senyor Rodríguez. Doncs, un cop posicionats tots vostès i totes vostès, aquesta proposició queda aprovada amb vots a favor del Partit Socialista de Catalunya, Convergència i Unió, Barcelona en Comú, sense cap vot en contra, i amb les abstencions de la CUP, PP i Ciutadans. Passem, doncs, a la part de precs. Tractarem primer el presentat pel grup municipal de la CUP, Capgirem, com vulgui, senyor Altimira. Sí, moltes gràcies. Els països catalans som una nació. Les darreres eleccions al Principat de Catalunya han demostrat la voluntat majoritària dels catalans de viure plenament en llibertat. Com tal, una manera d'exercir la nostra sobirania és disfrutar dels símbols propis, els símbols que ens uneixen, sense imposicions de fora, disfrutar-los plenament. En el context en què la voluntat popular catalana serà portada a tribunals constitucionals, aliens, des de la CUP Sant Andreu considerem que és l'hora de començar a exercir aquesta sobirania, començant en aquest districte pel principal saló d'aquest Ajuntament que pretén ser baluar de la participació ciutadana. Per això demanem, així doncs, la retirada de la bandera espanyola de la seu del districte i de tots els espais públics del districte.
La bandera rojigualda, imposada a l'estat espanyol després del cop d'estat feixista del 1936. La bandera que porta l'escut monàrquic de la dinastia dels Borbons, aquells que aquell 11 de setembre del 1714 massacrava la ciutat de Barcelona i eliminava les llibertats catalanes. Gràcies, senyor Altimira. Respon per part del govern la regidora del districte. Sí, com a regidora del districte, que també em pertoca ser regidora no només d'un grup, sinó del conjunt del consistori i dels veïns i veïnes, doncs que també és un districte plural, considerem que aquesta actuació, en cas que s'hagi de dur a terme, tenem que no pot venir, diguéssim, d'un prec concret i d'una resposta a petició de la regidora. Vull dir, no creiem que els debats en el marc d'aquesta pluralitat siguin així o aquest tipus de decisions. De fet, el debat sobre símbols, icones, en el marc dels edificis de l'Ajuntament, hem entès des del propi govern municipal a la ciutat que ha de ser fruit d'un debat més ampli, com el que també s'ha iniciat amb la qüestió dels elements borbònics en el propi Consell de Ciutat. És per això que entenem que tant a nivell del conjunt de la ciutat com també a nivell de districte, això ha de respondre doncs, en aquest debat plural i democràtic. També hem de dir que una cosa no treu l'altra. Com abans també el mateix Felipe, no, el conseller Rengoren, deia, aquest govern i en el marc també de la mesura democràtica el que dèiem és que tots els elements feixistes calien haver de ser retirats en els nostres carrers. Però cal no banalitzar també la pròpia paraula. Nosaltres creiem que hi ha símbols que uneixen i hi ha debats que no fomenten precisament tampoc la Unió. De totes maneres, aquest govern disposats precisament a treballar-ho en el debat més ampli sobre els símbols que han de formar part dels edificis municipals. Gràcies, senyora Ortiz. Senyor Altimira, si vol, té un torn. No, simplement veure que clar que cal amb aquest debat, i aquest debat jo crec que també s'ha mostrat aquest 27 de setembre i després de totes les coses que han anat passant durant aquest temps. No és una qüestió de ni tan sols de bandera, de simbologia, és una qüestió que crec que ni la pròpia península ibèrica, ara anomenada Espanya, a part de Portugal, va ser una bandera imposada per la sang i per la guerra. Llavors, a mi sí que crec que és una bandera que fonamenta una part d'odi. Gràcies. Gràcies, senyor Altimira. Senyora regidora, té 30 segons. Sí, si no hem acceptat aquest prec és perquè efectivament les vivències i les adhesions o les emocions que desperten les banderes també són plurals. El que no acceptarà aquest govern és cap símbol clarament feixista als nostres edificis i a la nostra ciutat. La resta crec que ha de formar d'un debat més ampli i per això aquest prec no l'accepte. Gràcies, regidora. Per tant, el prec no ha estat acceptat. Passem al següent prec presentat per el grup municipal del Partit Popular. Senyora Santana, com vulgui. Presidenta, lo estaba buscando pero no son del tiempo, pero bueno, leeré la parte de aquí. A ver, si no, bueno, simplemente es que el gobierno del distrito negocie. No, estoy leyendo lo del Partido Socialista, hoy qué mal estoy. Instar al ayuntamiento a que tome las medidas oportunas para que las empresas adjudicatarias del contrato de limpieza aumente la seguridad o bien se esmere más en la limpieza y meticulosidad de sus actuaciones. Hemos observado que verdaderamente el distrito o los siete barrios del distrito, debido a las temperaturas y debido al viento, lluvias y todo, la verdad, se necesita una buena limpieza o una manita de... Gracias. Gracias, señora Santana. Señor Berjón. Gràcies, presidenta. Des del districte, a través dels seus serveis tècnics, es fa de manera regular un seguiment de l'activitat dels serveis de neteja que du a terme, com tots sabeu, Urbaser, que és l'empresa encarregada de la prestació al districte de Sant Andrés, en coordinació amb la Direcció de Neteja i Gestions de Residus de la Tenència d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat. Aquesta tasca de control del servei la mantindrem i la reforçarem. Per tal que es pugui garantir el correcte compliment del servei de neteja a tots els barris del districte. Aquest seguiment al que he fet referència es fa tant en relació als equips ordinaris de treball
d'unes 50 persones en tot el conjunt del districte, persones que són els que integren el personal d'escombrament o escombrat manual de vials i carrers, altres que ho fan acompanyats de vehicles auxiliars, l'equip de baldeig setmanal, equips de manteniment, neteja de parcs i places, neteja de grans parcs, etc. Com pel que fa als equips de repàs de desbordament, retirada de volums ociosos i l'equip d'actuació immediata. També s'estableix control en relació a la neteja dels contenidors i del seu perímetre. Es duen a terme cada 3 mesos. L'anterior campanya es va fer a l'agost passat i ara es farà al novembre. Aquesta actuació permet una neteja a fons dels contenidors, tant per dins com per fora, així com del sòl del perímetre en el qual s'ubica. Considerem que ja s'està fent una tasca de seguiment i control, que en tot cas, i com li hem traslladat abans, mantindrem i reforçarem, per tal que es garanteixi una òptima prestació del servei i així poder millorar la neteja de les places i carrers del districte. És per això que no acceptem aquest prec. Gràcies, senyor Alberjón. Senyora Santana. Gràcies, senyor Josep. Solamente decirle, toda la explicación que ha dado usted está muy bien. Y también he de decirle que a raíz de la presentación de este ruego hemos observado que sí que se ha hecho limpieza por los barrios. Hemos visto que ha habido efectividad, que han quitado cosas y todo. No aceptan el ruego, pero una vez presentado nos hemos dado cuenta que sí que se ha puesto en marcha. Gracias. Moltes gràcies, senyora Santana. Senyor Alberjón, li queden pocs segons. No cal, estic d'acord. Gràcies. Doncs, per tant, aquest prec no està acceptat pel govern, però sembla ser que sí que funciona. Gràcies. Molt bé. Passem al següent prec, el presentat pel grup municipal de Ciutadans. Senyor Rodríguez, quan vulgui. Gràcies, presidenta. Que el Grupo Municipal lleva a término las gestiones necesarias para que se garantice la vigilancia y convivencia cívica en el Parque de la Pegaso y sobre todo en la Plaza de Ferran Reyes en horarios de tarde y noche. A ver. Mira, yo ayer por la noche mismo, mientras estaba hablando con una vecina de la Plaza, Ferran Reyes, por teléfono, informándome sobre el asunto, estaba escuchando los coches de policía por el móvil. La situación conflictiva de la Plaza Fran Reyes de Navas, que se da sobre todo en horarios tarde, noche, no es ninguna novedad. Tenemos un comedor social muy cercano donde acuden y es inevitable, para ello está, indigentes, ciudadanos con problemas de drogadicción, un instituto público en la misma plaza, el Joan Fuster, y según tengo entendido es lugar de reunión de jóvenes tutelados de centros de menores. Escenas de robos a comercios, vandalismo con el mobiliario urbano. El otro día informándome me dijeron que un chico se colgó de la rama de un olivo y lo rompió. Consumo de drogas, que se pueden ver a diario. Botellón, sobre todo delante de niños que juegan en el parque. Es una escena habitual, más habitual de lo que debería. La presencia policial es de agradecer, pero entendemos que ya se ha aprobado y no es la solución ideal. No creo que la Guardia Urbana, con los actuales efectivos, pueda disponer de una patrulla permanente en la zona. Desde Ciudadanos rogamos a la regidora de San Andreu que se informe y actúe sobre el tema. Sabemos que la semana que viene tiene concretada una visita con la Asociación de Vecinos de Navas y sugerimos que podría ser una buena idea repetir el proyecto que se llevó a cabo en Trinitat Vella y Bon Pastor, con bastante éxito, de contratar a educadores sociales que hagan una tarea educativa y de sensibilización con los usuarios de dicha plaza. Muchas gracias. Gracias, señor Rodríguez. Por parte del Gobierno, responde el señor Gimeno. Sí, bueno, dic que la plaça Ferran Reyes ja és un lloc d'especial control per part de Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i l'equip de gestió de conflictes, i aquí que fa un seguiment en tots els horaris del dia. Aquestes tasques també es complementen amb les realitzades per les entitats del barri mitjançant la seva implicació en el pla de desenvolupament comunitari. Comentar que arran d'un conflicte produït fa un parell d'anys es va organitzar a les tardes dels estius activitats pensades per gent jove i gent gran, activitats que han estat mantingudes i que han funcionat molt bé i molt ben acollides per al veïnat. Tot i això, sí que constatem que el disseny de la plaça i l'ús intensiu de l'espai produeix una sensació de manca de seguretat. I per això creiem també que en la futura remodelació i urbanització de la Meridiana ha de tractar també la remodelació integral de la plaça,
perquè sigui un espai que afavoreixi la convivència. Respecte al parc de la Pegaso, treballen plegats des de la Guàrdia Urbana, Mossos i l'equip de gestió de conflicte en col·laboració amb Parcs i Jardins, que duen a terme una tasca de control dins de l'instal·lació. Dic que en el que portem d'any no s'ha denunciat cap fet delictiu a l'interior del parc i sí només 3 trucades de conductes incíviques. Nosaltres entenem que ja s'està duent a terme les gestions necessàries per tal de garantir la seguretat, la vigilància i la convivència en aquests dos espais i per els motius anteriorment exposats no sentem el prec presentat. Gràcies, senyor Gimeno. Senyor Rodríguez, li queden 8 segons. Sí, bueno, pues que una lástima, porque la situación hasta que, bueno, si dicen que la situación no cambiará hasta que la Meridiana se reestructure entera, bueno, tendremos muchos años con el mismo problema. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor Gimeno, le quedan unos 20 segundos. Només un matís, s'estan fent actuacions i de fet ahir mateix ens reuníem amb l'Associació de Veïns de Navas, ens explicaven la situació i el que continuarem parlant amb el Servei de Gestió de Conflictes. Efectivament és una zona que potser també amb il·luminació es pot jugar, però té molt a veure amb la configuració de la pròpia plaça, perquè no s'han escatimat esforços tant a nivell de seguretat com a nivell de mediació. En aquest sentit, és a dir, més en aquest sentit no es pot fer, caldrà buscar altres vies. Gràcies, regidora. Gràcies, senyor Gimeno. Passem a... Bueno, el prec no ha estat acceptat. Passem al prec presentat pel grup municipal del Partit Socialista. Senyora Arantxa González, quan vulgui. Gràcies, senyora presidenta. Que el govern del districte negociï amb la Caixa per adquirir, ja siguin renyo de lloguer o de cessió gratuïta, el local de l'antic esplai de la gent gran de la Caixa al carrer Mare de Déu de l'Orde, a fi i efecte d'aprofitar l'espai per ubicar-hi de manera provisional els serveis socials del barri de la Trinitat mentre no es construeixi l'equipament definitiu. Gràcies, senyora González. Respon per part del govern la regidora del districte. Sí, dic que la prioritat de l'atenció social al barri de Trinitat Vella, que no tant per població, perquè és una població petita, però sí pel nivell de necessitats socials i sobretot per la dificultat, no, de creuament per on està el centre de serveis socials de Besòs, que és on pertany, doncs ha estat una prioritat d'aquest govern des del primer dia. Dir que la ubicació d'una unitat de serveis socials no és una cosa tan simple com buscar un espai. Hi ha una normativa, es necessiten uns equips concrets i unes instal·lacions. Per tant, una de les qüestions que hem treballat des del primer dia és garantir que hi hagi, que es doti de cara al pla d'inversions el nou centre de serveis socials a Porta Trinitat i, per altra banda, reforçar l'acompanyament tant pel que fa als serveis d'atenció domiciliària com a nivell d'educador per la cartera de serveis i que es puguin beneficiar. No hi ha cap antena, diguéssim, vinculada a un centre de serveis socials a un altre territori, no existeix en lloc de la ciutat. Té a veure també amb les condicions dels propis treballadors en com han de treballar, però com sabem que aquest és un element clau pel districte i és una demanda reiterada, sí que estem buscant quins són els mecanismes alternatius. Aquest espai no té els requeriments necessaris per fer-ho. Per tant, reforçarem altres vies per a aquesta atenció social necessària a Trinitat Vella. Gràcies, regidora. Senyora González, li queda temps, un minut, 5 segons. Sabem que ja ha proposat i hi ha un projecte perquè es creï el nou centre de serveis socials a Porta Trinitat, projecte que en principi s'ha de fer primer a l'estudi, el projecte, i s'ha d'edificar. Per tant, això comporta que siguin 2 anys o més per la seva construcció. Mentrestant, crec que hem de trobar una solució per trobar un lloc on que sí es pugui fer, hi hagi un equip, perquè és, vostè l'ha dit, hi ha població molt gran que no pot anar cap al, on estan els serveis, i després perquè els serveis socials que estan a Bon Pastor estan saturats. Per tant, seria tenir 2 solucions, una per poder ajudar els serveis socials que estan a Bon Pastor i l'altra per ajudar a tots els veïns de la Trinitat.
Nosaltres proposem un espai que, clar, s'ha d'adequar, no diem que no, per això fem aquesta mesura, perquè el govern busqui com adequar un local que està lliure, que es pot demanar a un banc i que, ja la, i que era d'una fundació la Caixa, que es pugui adequar perquè hi hagi un equip de serveis socials perquè actuï al barri de Trinitat i ja només no al barri de Trinitat, una part de Nou Barris i fins i tot Baró de Viver. Gràcies. Gràcies, senyora González. Senyora regidora. Sí, vostè diu que té pressa i que en dos anys no podem esperar, però demanar un local a un banc, acondicionar-lo i fer la inversió necessària per rehabilitació integral que requereix un centre de serveis socials, doncs no sé si ens estalviaríem molt de temps en aquest sentit. Per tant, el que sí que creiem, i perquè és una qüestió que també s'ha de treballar amb el propi centre de serveis socials de Besòs, que és qui dona i fa de referència, és quines són les vies de reforç. Què estem fent des de drets socials? Per una banda, ampliar i treballar de cara al 2016 convocatòria de més treballadors i educadors socials, cosa que és una gran mancança que tenim al conjunt de la ciutat i que ha de reforçar franges com la nostra. I sobretot, per la gent gran, la clau és la qüestió dels serveis d'atenció domiciliària. Per tant, a vegades no és tant fer el trajecte per saturació de primera visita, sinó com es qualifiquen els graus i s'atorguen els ajuts. I això hi ha vies alternatives per fer-ho. Gràcies, regidora. Em sembla que no s'han posicionat el PREC, no recordo què he dit. No. Doncs el PREC no ha estat acceptat. Passem al següent PREC, presentat pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Rodríguez Escuredo. Que el govern del districte negocia amb... Ai, perdó, estava llenant el PSC. Que el districte cometi les actuacions necessàries per a l'entrega definitiva de les noves pistes de petanca del Club Baró de Viver, entre els quals s'inclogui la definitiva adequació de les pistes, la instal·lació de taules, cadires i aire condicionat a l'espai social habilitat, la instal·lació d'enllumenat suficient per a la pràctica de l'esport i l'instal·lació de cartelleria informativa municipal que eviti l'ús inadequat de l'espai com a pipigant. Gràcies, senyor Escurero. Senyor Fando, per part del govern. Aquestes són unes actuacions que ja s'estan duent a terme en aquests moments i una d'elles, com és el cas de l'entrega de les cadires, ja es va efectuar pel seu ús a l'interior del mòdul. En breu es farà també l'entrega de les taules, així com la de l'aire condicionat, un cop es complementi el procés de compra per part dels serveis generals del districte. De la mateixa manera, en els propers dies es procedirà a la instal·lació de la cartelleria que feu referència, així com a l'augment de la llum de la plaça per de manera que s'il·lumini millor i es pugui jugar a la pista de joc. Aquesta actuació comporta també un canvi d'ubicació dels bancs, que ara estan a la part frontal i han d'anar a la part lateral perquè és molt més segur. I que això és una cosa que es farà en els propers dies. Es tracta d'una actuació que està en curs i que es preveu finalitzar en el transcurs de les properes setmanes. Per tant, acceptem aquest PREC. Gràcies, senyor Fanlo. Senyor Rodríguez Escurredo. Jo simplement agrair-lo i avui he parlat amb els veïns i m'han dit que no s'havia fet res. Ja? Senyor Fanlo, li queda un minut. No arriba. Sí, nosaltres hem estat parlant amb els veïns i amb la gent que juga a la petanca, hem estat parlant amb ells i hem vist que hi havia mancances, és a dir, era un projecte del Pla de Barris que es va quedar a meitat, no es va quedar fet del tot, i que totes les coses que anaven mancant, com era tot aquell llistat i alguna més, com són el trasllat de papereres, que no ho he inclòs però que també farem, aquestes coses són una de les coses que tenim previstes fer i que algunes d'elles ja s'estan fent, com per exemple la compra de les taules i la compra de l'aire condicionat. Gràcies, senyor Fanlo. Doncs el PREC d'Esquerra Republicana resta acceptat pel govern. Passem al següent PREC, el del grup municipal de Convergència i Unió, la senyora Gadea. Gràcies, presidenta. Que el govern del districte de Sant Andreu s'impliqui de manera activa en la relació amb tot el teixit associatiu del districte i que siguin ateses totes les peticions de reunió sol·licitades. El grup municipal de Convergència i Unió ha pogut constatar la manca d'atenció a entitats del districte que necessiten ser rebudes per la gerent i o regidora del districte. Malgrat intentar-ho reiteradament des del mes de juny, no han tingut cap resposta per part de l'equip de govern. Gràcies, senyora Gadea. Respon per part del govern la senyora regidora.
Bé, vostè sap que l'afirmació que acaba de fer no és certa. Li vaig preguntar quin era el cas concret, em va parlar d'una entitat i tot just aquesta entitat va entrar a registrar la petició després de que vostè entrés al PREC. Per tant, jo sí que agrairia que com a mínim a l'hora de demanar qüestions concretes ensenyéssim a la realitat. I no es pot dir que no hi ha implicació per part de l'equip de govern amb el teixit associatiu, quan des del 15 de juny que vam començar la feina al districte de Sant Andreu, jo com a regidora he fet més de 60 reunions amb entitats del districte, i si hem de sumar les que ha fet la pròpia gerent del districte i tot el conjunt de consellers i conselleres, doncs arribem a una gran part, que efectivament encara no ens hem pogut veure amb tot el teixit associatiu. Sortosament el teixit associatiu del nostre districte és molt ric i molt gran, i la voluntat és d'escoltar i veure'm amb tothom, també de fer les coses d'una altra manera, de fer equip, de que les reunions a vegades no cal que només les porti i la informació només es tingui en el cap de la regidora o del gerent del districte. La nostra manera de fer és també treballar en equip, amb els tècnics, amb els treballadors i treballadores de la casa, i que puguem atendre les diferents peticions en conjunt. I crec que la tasca col·lectiva i la intel·ligència col·lectiva milloren clarament també l'acció de govern. Gràcies, regidora. Senyora Gadea. Li queden 1 minut 38 segons. Gràcies, presidenta. Sí, efectivament, aquesta entitat en concret que vam parlar a la Junta de Portaveus, casualment va ser convocada l'endemà de la Junta de Portaveu, ha tingut que marxar, havia vingut, però ha tingut que marxar la persona responsable d'aquesta entitat, que va presentar 10 mails i 2 instàncies. Bueno, potser, com va dir la senyora considerada municipal del PP, és casualitat, no sé, donem per atès el PREC perquè la realitat sí que es fa. De totes maneres, sí que hi ha més entitats, no només aquesta de Trinitat Vella, de Trinitat Vella fins a la Sagrera. Gràcies. Gràcies, senyora Gadea. Regidora, li queda 1 minut i posicionar-se al PREC. Sí, va tenir la resposta, va ser perquè llavors va entrar al registre la petició, perquè fins ara no teníem constància, i això és públic, vull dir, tant els correus com el registre de peticions de reunió, això és fàcilment comprovable. Per tant, aquí no ens havia arribat la resposta, s'han anat donant a totes les entitats i evidentment algunes doncs estan agendades en el futur. A més, la meva agenda és pública, per tant és comprovable amb quin veig i a quin deixo de veure, i està a disposició del conjunt de veïns i veïnes. Per tant, jo dedico moltes hores a trobar-me amb veïns i veïnes del districte i també amb entitats a nivell de ciutat que poden també fer una gran feina pel districte com a tinent d'alcalde de drets socials. Crec que no és tant una qüestió d'agenda, i jo els emplaço, si vostès també volen ser mediadors, diguéssim, i millorar l'acció de govern perquè escolten entitats, doncs benvingudes siguin totes les aportacions, perquè crec que això ha de ser una tasca col·lectiva de tots els que estem en aquest Consell Municipal. No crec que sigui una bona tasca dir si em rebo o em deixo de rebre amb una entitat. No he dit no a cap entitat. Per tant, amb això sí que una mica de fidelitat a la veritat. I no l'accepto perquè no és veritat que no haguem atès una petició concreta. Gràcies, regidora. Per tant, el PREC de Convergència i Unió no ha estat acceptat. Passem ja al darrer apartat d'aquest plenari, a l'apartat de preguntes. Començarem amb la presentada pel Partit Popular, senyora Santana. Gràcies, presidenta. Exposición de los motivos. Dado que desde el año 2013-2014 venimos solicitando el arreglo de las calles, concretamente aceras del barrio de San Andreu, por citar algunas, Malás, desde Concepción Arenal hasta Grande San Andreu, Fernando Pessoa, desde Frente Cuas, Isabel Ros y Frente Escuela Eulalia Bota, San Paulo, Campana Maquinista, Sinca, Frente número 468, Lanzarote, Plaza Frontal en el Colegio San Pedro Nolás y San Adrián, número 20, frente a Fabre Coat. Pregunta, ¿cuándo consideran que se podrá llevar a cabo el arreglo de las calles de nuestro distrito, puesto que su deterioro es considerable? Gracias, señora Santana. Contestada para el Gobierno, señora Pot. Gracias, presidenta. En primer lugar, di y compartí con todos ustedes que son conscientes de que hay la necesidad de dur a terme l'adequació.
de diferents carrers del districte, tant per l'estat en què es troba el paviment de la calçada com el de les voreres. Algunes de les actuacions de menor envergadura ja s'estan donant a terme de manera regular a través de la brigada municipal. D'altres, les que requereixen una actuació més gran, de més envergadura i per tant més costosa, s'hauran d'incloure en el pressupost d'inversió municipal de l'any 2016. I ben segur que alguna de les propostes que vostè fa nosaltres les recollirem. I les altres continuaran treballant la brigada municipal. Aquesta és la resposta que ara li podem dir, perquè no tenim calendaritzada quines seran les inversions del PIM d'obres, de carrers, i encara no les tenim prioritzades. Serà una cosa que treballarem conjuntament i a tot el Consell Municipal farem aquesta priorització. Gràcies. Gràcies, senyora Port. Senyora Santana, té un minut, 20 segons. Gràcies. Consellera Blanca, yo solamente, bien ha dicho que es un tema, sí que se está haciendo. Yo hoy he tenido, hoy me he dedicado a pasear y he visto que de Fabre Puig, desde que cruzas hasta que llegas a Grande San Andreu, la verdad, aconsejo a la gente que vaya mirando el suelo, porque si se cae le van a decir que es culpa suya por no mirar el suelo. Y explico un casito muy claro en San Adrián número 20. Veo que dentro de nada se acercan las ferias o las fiestas de San Andreu y volverá a pasar lo mismo, porque la calle San Adrián número 20, la calle esta, sigue sin hacer la obra correspondiente y yo verdaderamente tengo el recuerdo de que mi cara la dejé allí en ese sitio y veo que está exactamente igual. Gracias. Gracias, señora Santana. Señora Port. Ya se sap greu, señora consellera Santana, que no ens pugui dir, igual que amb el prec de la neteja, de que per això fet a fer prec ja estava tot solucionat. Ja ens agradaria molt, que avui hagués vingut vostè dient faig una pregunta i han arreglat tots els carrets. Seríem els primers que estaríem contents de poder donar aquesta notícia. Però la realitat n'és una altra. Hem d'esperar les inversions de l'any 2016 per poder dur a terme aquestes obres. Gràcies, senyora Port, per la seva resposta. Passem a la pregunta presentada pel grup municipal de Ciutadans. Senyor Obon. Gracias, presidenta. Dos legislaturas atrás, al Hogar Castellano Leones de Cataluña, se les dijo que se les habilitaría un local nuevo y en la legislatura anterior se les concedió un nuevo local, pero que aún no se les ha dicho cuándo podrán trasladarse a dicho local. Por lo tanto, preguntamos, ¿para cuándo está previsto el traslado del Hogar Castellano Leones de Cataluña a su nueva ubicación en Caserna de San Andreu? Muchas gracias. Consellera Port, ¿tiene una respuesta? Gracias, presidenta. Ens sap greu, però tornaré a remetre en aquest plenari municipal que nosaltres li donarem resposta de les nostres actuacions, però no podem respondre ni som responsables de les actuacions i promeses de l'antic govern del districte. Quan no equip de govern, el que sí li podem dir és que és una prioritat a poder desencallar definitivament el pedi d'Enferrot i Residència i millorar així d'aquesta manera l'entorn que l'afecta i poder desenvolupar doncs, ja aquest projecte que fa massa temps que està encallat. És voluntat de l'equip del govern de districte mantenir en breu una reunió amb el Centre Castellano Leones per arribar a acords i desenvolupar aquesta actuació. Simplement avui és el que li podem dir. Gràcies, senyora Port. Senyor Bon? Bé, doncs donem la pregunta per resposta. Passem a la pregunta del grup municipal del Partit Socialista. Senyora González. Quin usos socials o ciutadans té previst donar l'actual govern municipal a l'antic edifici d'Hisenda tan aviat com passi a tenir tota o part de la propietat o si passa a ser de gestió municipal? Gràcies, senyora González. Senyora Port. Perdó, que buscava el paper perquè tres seguides no les tenia preparades. La compra d'aquest edifici, tal com ha informat la regidora a la reunió prèvia que hem tingut ara, ja s'ha fet per part de patrimoni amb el superàvit generat amb els pressupostos de l'anterior mandat. Per la informació que nosaltres tenim, i ho han dit a dalt, s'ha fet la compra total. Confirmarem que sigui tal, que vostès ens han fet la pregunta si era mig i tal. La voluntat, tal com ja ha comentat la regidora amb el seu informe i la reunió que hem tingut abans, em repetiré, és que sigui disposada d'un equipament a Sant Andreu que doni usos i serveis a nivell de ciutat, tant siguin a nivell educatiu o de nivell administratiu. Seria amb l'objectiu de facilitar que sigui un equipament que generi molta mobilitat
i desplaçament de gent de fora del districte cap al nostre territori i donar també una certa envergadura i centralitat a el que s'entendré. És a dir, aquesta és la nostra voluntat i també hem dit i compartirem amb vostès que entre tots i totes hem de definir aquests usos en la pla d'actuació del districte. Gràcies, senyora Port. Si vol tornar a intervenir, senyora González. Gràcies, senyora consellera. Sí, la veritat és que és un luxe que, molts, que pocs districtes poden tenir. És un gran edifici en el mig d'una gran via, com és el carrer Gran de Sant Andreu, on passa molta gent. Per tant, s'ha de dir quins són els equipaments que es posaran i s'ha de discutir entre tots, ja que, com sempre, hi ha entitats que volen equipaments de ciutats i entitats que volen equipaments només de districte, només de Sant Andreu. Per tant, vostès han de mediar i arribar a un acord. Només això. Gràcies. Gràcies, senyora González. Senyora Santana, vol tornar a intervenir? Sí, simplement dir que recollim el seu oferiment i la seva proposta perquè és la nostra voluntat. Evidentment, hem d'arribar a un consens i també hem d'arribar a unes prioritats que nosaltres considerem que siguin les òptimes i evidentment, consensuar-ho ja amb vostès, amb els diferents grups municipals i també amb el teixit associatiu. Gràcies. Gràcies, consellera. Passem a la pregunta presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana. Aquí hi ha una intervenció ciutadana. Primer es donarà lectura a la pregunta del grup municipal que la presenta i després seguidament donarem paraula als veïns i veïnes que venen a fer aquesta intervenció. Quan vulgui. Tu segui, eh? Bé, la nostra pregunta fa referència a l'Espai 30 i resa d'aquesta manera. Atès que l'Espai 30 és un espai de cohesió social pel barri de la Sagrera i un espai cultural de la ciutat, atès que les entitats del barri han expressat públicament que l'Espai 30 és un espai únic al barri, atès que l'estat de l'edifici fa necessària una sèrie d'intervencions urgents, la pregunta és quines mesures té previstes el govern del districte per afrontar les urgències de l'Espai 30, que tot i que ja ha estat mitja resposta, continuem fent-la. Gràcies, conseller. Els representants de la plataforma Espai 30, si volen intervenir, tenen 2 minuts i mig. Gràcies. Moltes gràcies, senyora presidenta, i entitats que acompanyen i representants de l'administració. Aviam, primer em presento, em dic Josep Maria García, formo part o soc membre d'una entitat de la Sagrera que actualment ens hem organitzat, som usuaris del que en coneixem com l'Espai 30 i actualment des de fa un parell de mesos ens hem organitzat com plataforma per tal de poder tindre un discurs únic i poder-lo aplaçar evidentment a l'administració. He de dir que l'administració ens ha rebut, hem tingut uns principis, unes primeres converses, però sí que no ens volíem estar, segurament que tots vostès ja coneixen quin és l'estat i la situació que ens trobem, però sí que volíem fer una petita aportació. Podríem dir que des de fa aproximadament 16 anys que la Sagrera té un greuge dels seus espais socials. Tinc un centre cívic, ja podem dir que és caduc, on l'associació de veïns va tindre que deixar la seva seu ja fa aquests 16 o 17 anys i ara està sota l'escala. Sí que és veritat que ja s'està condicionant el que coneixem com la torre, la torreta, al costat de la passarel·la que fa les funcions del pont del treball avui en dia. Però sí que durant aquests anys, i justament ja ha sortit aquí diverses vegades, malauradament pel tema de les obres de l'AVE, això ha estat un motiu recurrent on constantment s'ha anat ajornant totes les solucions que tenim fins ara. Com saben vostès, des de fa anys el Xavier Barciana va condicionar un espai a nivell personal i gràcies a aquesta iniciativa personal les entitats ens han pogut suplogar amb aquest espai, justament per la manca d'altres ofertes. La situació que tenim avui és que aquest espai s'està degradant, ja venia evidentment d'unes antigues fàbriques i és un espai ple de goteres, quan plou el dissabte passat va ser un caos total i podríem dir que al mig de la ciutat, al mig de la Sagrera tenim un espai tercermundista on les entitats, sap greu dir-ho així, però és que ens sentim un espai tercermundista on hi ha una gran activitat d'entitats on quan plou tenim capellans l'angoixer
Goteres i com podem. No? Bueno, aquesta és una reflexió de poder-s'hi, segur, ja ho sé que molts de vostès ens han vist allà i més que res perquè ho sentin des de pròpia veu. Han tingut reunions amb l'anterior administració, han començat a tindre amb l'actual, estem pendents ara d'una reunió. Ara hem sentit d'aquí unes propostes que segurament ja ens explicaran i ens ampliaran, no sé si la regidora ens ampliarà algun detall més, crec que pot ser interessant, però bueno, afegint a la línia que deia abans, ens sentim, tenim un greuge comparatiu, si veiem els barris del voltant, com pot ser Navas, Clot, Sant Andreu, o amb el que és el Xemical, o el que era l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, que no sé què fer. Sí, ha d'anar acabant. Doncs, Barro i Bé, etc., l'Harmonia, Can Fabra, etc., doncs, ens trobem que allà encara continuem com estem. Necessitem solucions immediates, sí que hi ha aquesta aportació important, però necessitem que demà hi hagi algú que ens digui que es doni il·lusió per continuar fent coses. Gràcies per la seva atenció i disculpeu si m'he allargat una mica. Gràcies, senyor Josep Maria García. Donarà resposta a la pregunta presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana, la senyora Juncosa. Som conscients de la manca d'equipaments de la Sagrera, és per això que hem iniciat les obres del casal de barri. Tanmateix, som conscients del paper dinamitzador de l'Espai 30 i el paper que fa en el barri. En aquest sentit, el primer pas que calia fer a l'hora d'actuar, i així vam traslladar a una reunió amb entitats usuàries de l'Espai 30, era determinar la titularitat de l'immoble. L'immoble que ocupa l'Espai 30 ha passat a ser de titularitat municipal. Aquesta informació ens ha arribat aquesta setmana. Hem comprovat també que el tipus de llicència de què disposa el local és un espai que disposa d'una llicència per desenvolupar activitats culturals, que no inclou la celebració de concerts. Ara mateix les mesures previstes pel govern, vista tot això, van en una altra direcció. En el curt i mitjà termini, aconseguir pressupost per a dur a terme aquestes petites intervencions parcials que resolguin les necessitats més urgents i immediates, com són el condicionament de l'immoble i el garantir les mesures de seguretat adients per al desenvolupament de les activitats que tenen lloc. I en paral·lel estem treballant també per un projecte de rehabilitació integral d'edifici que resolgui les patologies endèmiques estructurals. Gràcies, senyora Juncosa. Senyor Panyar, vol afegir alguna cosa? Bé, en aquest cas ens alegrem molt de que això tiri endavant, que la resposta i que la pregunta hagi estat resposta, i esperem doncs, que sobretot els protagonistes d'aquesta entitat, la gent que hi treballa cada dia, doncs, ho vegin reflectit el més ràpid possible. Gràcies, senyor Panyar. Senyora Juncosa, vol afegir alguna cosa? No, res més. Bé, doncs passem al següent prec, presentat per Convergència i Unió. Senyora Gadé. Ah, senyor Vila. Pregunta a vostè. Gràcies, presidenta. La pregunta era què pensen fer amb unes naus industrials expropiades que hi ha al carrer Espronceda, que en el seu dia ja van ser ocupades, desocupades, tornades a ocupar i ara per fi que estan desocupades del tot, a veure si poguessin fer alguna cosa perquè no torni a repetir-se la història. Gràcies. Gràcies, senyor Vilà. Respon la pregunta el senyor López. El passat dilluns vam fer una visita a les naus, als números 320, 22 i 24, perquè volíem constatar l'estat en què es trobàvem. Fruit d'una decisió del govern anterior, es va decidir que la part corresponent al 320 es dediqués a magatzem municipal. Hi ha una cessió per un ús provisional a una entitat que s'encarrega, és una ONG que es dedica a la venda o la cessió de llibres a tota la ciutat, no tenen diferents espais. A més d'això, hi ha també una part que és magatzem municipal. Aleshores, una vegada constatada que la situació del magatzem municipal no era la millor, estava força desendreçat i cal fer un inventari, el que farem a partir d'ara és, primer de tot,
aconseguir aquest inventari, veure quines entitats, perquè n'hi ha algunes que estan allà també, que no tenen aquesta situació regularitzada o parcialment regularitzada, com és el cas d'aquesta ONG, veure en quin estat es troben, i a partir d'aquí definir uns usos provisionals pel conjunt de les naus. El sòl està qualificat d'equipament, aleshores hauríem de treballar plegats i plegades amb el conjunt dels veïns i veïnes del barri de Navas per definir un equipament que pugui ocupar aquest espai, ja sigui d'àmbit barri o ja sigui d'àmbit ciutat. Això seria fruit d'un procés posterior. Gràcies, senyor López. Senyor Vilà? Sí, només un apunt. Gràcies per la resposta. Aquesta ONG, vull que se sàpiga, es diu el Llibre Solidari. Recull llibres per tot Barcelona, els ven i amb el producte que treu ajuda a la gent a comprar menjar, a qui l'ajuda a pagar la hipoteca. Crec que fa una bona tasca, perquè també he sigut conseller de Solidaritat i conec el tema. Si quan ho hagi decidit, sisplau, no, ajudeu-lo també amb ell. Ara trenco una llança a favor d'ell també. Gràcies. Gràcies, senyor Vilà. Senyor López? Simplement agrair el recordatori de la entitat i comentar que treballarem perquè aquest acondicionament i aquesta regularització de la situació de les naus del carrer Espronceda sigui també acompanyats d'aquesta entitat i també de la resta d'entitats i també del propi districte. Necessita d'un magatzem municipal que ha d'estar endreçat i que ha d'estar en condicions per poder ser utilitzat. Gràcies. Gràcies, senyor López. Bé, doncs, amb aquesta darrera intervenció acabem el primer plenari ordinari del districte de Sant Andreu. Donar-vos a tots les gràcies per la vostra assistència, als veïns i les veïnes, als treballadors municipals de la casa, al regidor adscrit senyor Ciurana, i permeteu-me que agraeixi molt efusivament els consellers i les conselleres de districte, que s'han cenyit els temps, fins i tot no els han acabat, i això ens ha permès que aquest plenari, en lloc de durar 3 hores i mitja com estava calculat, en durés encara no arriba a 3, em sembla que són 2 hores i mitja. Per tant, us esperem d'aquí 2 mesos i responent. Sí, sí, us tornem a esperar d'aquí 2 mesos i fins aviat. Gràcies.